Xavier Trias, l'alcalde de Barcelona, és un home optimista, un home positiu, un home constructiu, un home que transmet il·lusió i confiança i convicció amb el que fa. Amb el convenciment de que serà Barcelona qui ens traurà de la crisi. Alguns diuen que sóc optimista de mena, és veritat, ho sóc, però la veritat és que tenim una ciutat que ens dona oportunitat de ser-ho. Barcelona té unes potencialitats úniques, unes fortaleses molt, molt importants, que ens fa estar molt ben posicionats per competir a nivell internacional. Som primers en el rànquing de les millors ciutats del sud d'Europa en promoció econòmica i potencial de futur, i som els quarts d'Europa, només darrere de Londres, Helsinki i Dublín, a nivell de captar inversions. Estem a la fase final del mandat. Una fase emocionant, ja ho veieu, que passa de tot. No? Jo em tornaré a presentar. Em tornaré a presentar amb la voluntat de seguir fent de Barcelona la ciutat de les persones. Vull que el meu somni, el somni de que la ciutat de Barcelona se la conegui com la ciutat referent en benestar i qualitat de vida, es faci autènticament realitat per tothom. Falta poc més d'un any per les eleccions municipals i les enquestes vaticinen que el futur consistori serà encara més fragmentat que el d'ara. Però jo entenc, hi ha tàctiques que fan difícil l'entesa ara, no? I les coses són complicades. Però quan hi hagi més gent, això serà molt fàcil, perquè jo sempre dic que hi haurà gent que voldrà entrar al govern. Fixa't, la majoria de coses que jo faig a l'Ajuntament de Barcelona les puc fer gràcies a una estreta col·laboració amb el PP de Catalunya. Aquesta és la veritat, i amb el PP de l'Ajuntament de Barcelona. Tenc que estar en un procés intern, jo he de ser respectuós. Jo només els hi dic i els hi demano que siguin respectuosos també amb l'alcalde. Sí, s'atreviria a propiciar unes primàries de Convergència i Unió? Sí, oi tant. Escolta'm, les guanyaria de carrer. La Diagonal s'ha muntat d'una manera que ara no es pot passejar. Hi van cotxes, dintre... hi van motos, hi van bicicletes... Sí, sí, però no es pot passejar anant a peu. Amb unes eines raríssimes. No, no, ara t'atropellen les bicicletes... Jo dic, què hem de tothom fer? Tothom et pot atropellar. Pues una Diagonal amb que la gent hi pugui passejar, que la disfruti, no? I aquesta és l'obsessió que tenim de fer que els nostres carrers pues siguin més amables, per tothom. Jo crec que és una connexió que s'hauria de fer, que no la farem és per la Diagonal. Qualsevol altra solució, pues em sembla molt bé. A mi que esgafi un carrer de l'Eixample i sigui per on passa el tramvia, em sembla perfecte. Hi ha gent que no ha negociat, eh? És a dir, un senyor pues, que està en un lloc emblemàtic, que està en una d'això emblemàtic i que està pagant pues, 1.000 euros... Pues el propietari pues té ganes de pujar-li a 15.000. Sí. Com s'evita això? Pues és complicat. Anem a buscar a fórmules d'entesa i ens donem aquest temps de protecció i de buscar solucions. Però jo demano a tothom que s'espavili una mica. En aquest sentit, voldria agrair-li no només la presència, sinó de ser com és, perquè no només estem a favor de les smart cities, de les ciutats intel·ligents, sinó dels polítics intel·ligents. Bona tarda a tothom. Gràcies.